època. Us dic que es tracta d'un veritable silló Voltaire. Què et sembla, noi? Què fem? A mi em sembla una pasteta de criatura. No, home, no. És fina tapisseria. Arreglat, això li quedarà com nou. No, nosaltres el que cerquem és un gran silló de cuiro. Haver-ho dit, dona. Ja veurà aquest. Li plau? Oh, escolteu, mestre. Hola, pubilla, què Vol ser un tal? lladre. Noia, no m'agraden les indirectes. Sí, un lladre. Mireu aquest paraigües, el vaig comprar i ja està foradat, no hi ha dret. Però a qui se li pot estrenar un paraigues quan plou? 4 gotes. Mira, el que has de fer és comprar-me aquesta ombrel·la. Seda pura, Seda de cucs, te la Si mai garanteixo. fa sol. Millor, així no l'espatllaràs mai. Aneu, no m'interessa. I quanta peles, aquesta manidora, La manidora, d'això en diu una manidora, és la corona del rei de Siam. De què? No el coneixeu, el rei de Siam? De l'enciam? Si no la voleu, deixeu-la més igual. No necessito els vostres calents. Espero una herència de Chicago. Aneu. Arrima't a gat, cara de fàstics, tòtil. Que no val res, això. Vos no hi enteneu, home. 500 francs em costa a mi. El voleu o no el voleu? Deixeu-lo. Caram, mira qui ve. És en Berli de la Rua de la P. El coneixes? Del fred. És de la colla. I aquell jove? Aquell jove? Deu ser l'hereu. És el millor que em va vendre aquest candeler per 20 francs ahir. Aquest? Aquest. Ets un trompo. Per què m'has portat aquí, papà? Per ensenyar-te el lloc on vaig debutar. Ah, Sí, veus aquell noi? Sí. Vaig començar així com ell. I gràcies a això avui gastes auto. has venut els encants? Sí, i en canvi ara venc al carrer de la P els trastos que compro aquí. Estàs de broma. Xòfer, espera'ns al cantó, fes-me el favor. Molt bé, senyor. Com aquí no es troben enlloc ocasions millors. Vols dir? Sí, fill, sí. Bon dia, Berli! Com va, paret dels draps? Sí, va, com va anar Bon fent? dia, mestressa. Què? Espera't. En marxa, això, què? No, ella ve, sempre ve ella. Caram, noi! Quin candeler Deixa'm més estar, aquest bonic. candelero, que no val res. Deixa'm estar, noi. Quant ne vol? 300 francs per què ets tu? 300 No hi francs? guanyo res. Apa, maco, te'n donaré 50 francs. Impossible, és el preu que em costa. Ahir el vaig comprar pel preu que et demano. Si me'n dones 150 per tu. Apa, de meu. A reveure. Home, si no es troba res de bo. Noia, té. Mentrestant, nenes tendres i senyores dures, us faré veure la darrera creació de la Casa Ferran. El model ultraxic que ha fet furor a Biarritz i a Cal Ritz a l'hora del coctall. Tira! Ja va? Que va lluenta. Sembla una palaia. Estic segur, mestressa, que us agradarà aquest assoiré. Ja m'agrada, ja. Però tinc por que em serà un xic just. Així es portaran aquest hivern. Preneu-lo. 4 duros. Què És fas? regalat. Fes el que et sembli. Ai, Tu mateixa. tanta durot. Està bé. Ferran, Què hi ha? teniu res per la platja? Com? Que si tinc res per la platja? Sí. Tina! Posa't el vestit de prendre la fresca. Sortirà vestida de mantecau. Hop, aquí el teniu. Si us ve gran, us hi feu un plec. El rebentarà. Bon dia, mestressa. Com van els negocis? Papà, vaig allí a badar una estoneta, ho sents? Està bé, està bé. Què? Encara veneu quadros dels grans mestres? Un Rembrandt, 2.000 francs. És un xic car. No porto pressa, no, per vendre. Espero la meva herència de Chicago. Sí, i aquests diamants? Diamants, dieu? Jo les ve des de la corona de Rússia. Oh, Les venc a 50.000 francs al quilo. Però no tinc pressa per vendre, no. Perquè espero la meva herència de... Sí, de Chicago. Sí, de Chicago. vos sempre somiant grandesa. Cal que us faci remarcar, mentre que la senyoreta Tina no és aquí, que les grans cases de París m'han ofert munts d'or per la meva maniquí. Però, i ja un però.
Jo he refusat. Per consideració a la meva clientela. Mireu quin vestit, com se marquen les protuberàncies i les circumstàncies per fer patir els nois tendres. Treu-te-la aquí, maca, que Calla, Mac. Veig que no teniu ganes de fer No negoci. porto pressa per vendre. Apa, a reveure, mestressa. Vés a vendre la rua de la penso, Pit. Què, el pren o el deixa aquest vestit? Quan val? Quin preu? 12 francs amb gorra i tot. És barat. Això fa riure. Que el pren? Me'l quedo. Està molt bé. Tira, Ja va? Tina, treu-te el mallot i posa't el model del Polo Nord. Un moment i li entrego. Au, que surti de seguida, que tinc pressa jo, Tens raó, papà. Es descobreixen tresors als encants. Anem, fill, anem. No siguis simplet. Jo tenim temps. Apa, anem a casa, que se'ns fa tard. Espera, home, no siguis així. Deixa'm veure aquesta rosa, home. Quin abric. Que la Ja faci. pot fer fred. Fora! Què dieu? És massa curt. Però si és última moda. És curt. Que és curt? Sí. El pot allargar? Ves, treu-te'l, que aquest no ha tingut èxit. Senyores i senyors, la venda s'ha acabat. Fins a demà. Demà tindrem més sort. Apa, circulin. Què en vols fer d'aquest candeler, papà? Mira't, ja he fet un bon negoci. Amb un d'igual que tinc a casa, els vendré per 50.000 francs. 50.000 francs? Sí, fill meu, és així com se fan els negocis. Xòfer, a casa. Molt bé. Quan ne voleu d'aquests diamants, mestressa? 100.000 francs. 40 cèntims. Aquests diamants, 40 cèntims. Necessito una vendre, espero l'herència a Chicago. Bon dia, mama. Bon dia, filla. Estic més contenta. En Ferran és un as. Ven molt. Una no serveix per res, sinó per fer-te babarotes. És un gandul. Es guanya bé la vida. Es guanya la vida? Beneita més que beneita. El que en suma és l'herència. T'ha girat el cervell, aquell patxanda. Sí, l'herència de l'oncle Licuré de Chicago, ja ho sé. Però doneu-me diners pel Tu Siberi. vés amb compte amb els calés, és això. Té, aquí tens 1.000 francs. Caratxo, just per un plat de seques amb bacallà. No te'ls gastis tots. Adéu, mama. Torna'm el canvi. Quin preu té aquest? Oh, es veu que el senyor Comte és un intel·ligent. És la nostra millor peça, 100.000 francs. És molt car. És un xerro romà, exemplar únic, una meravella. Fixeu-se, naturalment que trobareu imitacions en els grans magatzems. Jo no compro antiquitats als grans magatzems. Us en ofereixo 70.000 francs. No puc. Jo hi perdo amb aquest preu. Sigueu raonable. Fixeu-se en aquestes línies. 80.000 francs, l'últim preu. Impossible. Bé entesos. El vindré a cercar demà al dematí i el pagaré la setmana entrant. Oh, és molt Passi-ho seductor, bé, senyor Comte, senyora, molt passi-ho seductor. bé. A reveure. Estigui boneta, Passi-ho bé. senyora, estigui Passi-ho bé. boneta. Fèlix, Mani, senyora. altra vegada arribeu tard? Oh, he tingut una pana en el metro. El metro. Però què feu? Estic expulsant. No accioneu així? Acabareu per trencar tot el que hi ha sobre la taula? Qui? Jo? Naturalment. No he trencat mai res. Soc molt eixerit, jo. Acabes de tancar el gerro que he venut. Menys mal si era venut. Això us costarà 12 francs i mig de vostra massada. Aneu a cercar un altre d'igual. Corrent, De francs i mig? No és pas car. Bon dia, maca. Ja sou aquí? Hem descobert una maniquí espaterrant. Una maniquí. No, l'escolti, es diu bestieses. Bon dia, fill. Prepara ben bé el que he comprat. Amb un d'igual que ja en tenim, farà un parell magnífic que vendré almenys per 50.000 francs. Això és el nostre candeler? On has comprat això? Els encants? Els encants. Quan n'has pagat? 50 francs. 50 francs. Noi,
Jo t'havia confiat fa 3 dies aquest candeler perquè el venguessis. Ja l'he venut. No seràs mai formal. No volíeu que aprengués a vendre? Doncs ja venc. Pots dir-me el que això significa? Això significa que el teu fill ha venut als encants una mercaderia que jo li havia confiat i que l'imbècil del seu pare ha tornat a comprar. Com? Què estàs dient ara? I que no és la primera vegada que ens fa aquest truco. Com? El meu fill gosaria prendre una mercaderia del meu magatzem? Sí, el teu fill, el teu fill, el teu fill. Escolta, Quimet, no tinc diners sueltos. Deixa'm 200 francs. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Amb aquests són 3.100 francs que em deu. Ja hi penso, sí. Apunta. Està bé. Sí. M'ha cridat el senyoret? Sí. Quimet, pots retirar-te. Sí, senyor. Porta'm el perfum de la senyora. El perfum està davant de vostè. És veritat, on tinc el cap. Ets la perla de les cambreres. Et regalo 50 francs. Oh, gràcies, senyoret Joan. Com que no tinc diners, els anotaràs. Oh. Senyoret, estigui quiet. Pujat-te. Adéu. Fèlix, tanqueu les vitrines. Molt bé diu, senyora. A on aneu, vos, amb això? Poseu-lo sobre la taula. No, home, en aquella. Aquí mateix, badoc. Com, ara surts? Això ho has endevinat, no em ficaré al llit de frac. Altra vegada, sembla mentida. Sí, i et perfumes com una cocot. És el perfum de la mamà. I llenguatge, què és això? No rondinis, mamà. Papà, deixa'm 25 lluïsos. 25 lluïsos? Sí. Ni un cèntim. El teu pare no et deixarà ni un cèntim. T'ho prohibeixo, sents? Ets formidable. Noi, no penses més que en demanar-me diners. Per anar als cabarets. Amb donates, dic dones. Amb donates. Empapar-se de xampany. Tornar a la matinada. Per saquejar-me la botiga i vendre'm els encandelers. Ja veus com has educat el teu noi. El meu noi, també és el teu. És culpa meva, ara? Ni meva. No sé què tens al cap, No sé què tinc tens res al que cap. reprotxar-me. Jo volia una filla, però mai m'has volut Ja treure estic aquí. tip de sentir-te sempre la mateixa sempre has cançó. anat per Prou, tu i prou. Mai. Com un angelet, com un angelet. Senyors i senyores, vaig a cantar-vos la java. No n'hi ha gaires així. No facis el que
Mestre, acompanyeu-me, acompanyeu-me. A casa l'hauran d'acompanyar. Què vol? Sí, senyor, jo vull cantar, apa, aneu. Coneixeu l'Artur, és un onat, el pinxo que està de moda. No té por dels punys forts i quan està begut és el rei de la tabola. És molt fort i a les dones fa barallar, no n'hi ha cap com ell per ballar i castigar. Ja no se'n veuen gaires així, que no es deixen mirar ni faltar. Quan entre els homes hi ha mastegot i va tranquil sense deixar el cigar. D'un copet s'ensorra el barret, displi sense just el pantaló. D'un cop de puny envia els enemics, l'un a l'hospital i l'altre al canyet. Fressa junta amb la seva jamba, no se'n veuen pas gaires així. Envia els enemics, l'un a l'hospital i l'altre al canyet. Fressa junta amb la seva jamba, no se'n veuen pas gaires així. Gràcies, noi. Anem a fer barrir la No. Tinc una pensada, Podríem anar a fer barril al d'encant. No rieu, els encants hi ha cada dona. Jo en conec una espaterrant. Jo la conec. Té aquest medalló i compra un abric. Vol que li compri un abric que jo no sé pronunciar. Fes el que vulguis, segueix amb la teva grapaire. Jo me'n torno a casa, ja t'empareta. Adéu. Adéu, noia. Ara s'ha enfadat, Ara s'ha enfadat. L'amor, senyor Marquès. L'amor. L'amor i el psiquis. És el meu fill que l'ha descobert recentment. Oi, per cert, què és del seu fill? Que ja no estan vostès? Sí, senyora, solament que ara treballa. De fet, començar com vaig començar jo mateix. Ja fa 15 dies que ven els encants. Els encants? Sí. Bon dia amb la companyia. Qui és aquest trinxeraire? És el meu fill, senyor Marquès. Perdoni, com que sóc molt curt de vista. Bon dia, papà. Hola, fill meu, què? Estàs content? Has perdut molt? Has trobat bones ocasions? N'he trobat una. Quina ocasió? Una puça. Ara ha saltat. Que em posen nerviós. Al damunt del senyor Marquès. Que em posen nerviós, home, caram. L'amor l'ha replegat. L'amor? Fèlix! Senyor? Fèlix, de pressa, el flitox. Molt bé dius, senyor. Fins l'armadura! D'un gran mestre? Això és un calendari de la droguer. Un calendari? És digne de figurar un museu, això? Un museu. I vos a Sant Boi? Poca solta. Vella boja. Rilla. Tina, he de parlar-te. Ah? Sí,
T'he de fer una proposició. Sí? Puc fer-la? Soc jovenet. Tinc una gran botiga. 300 vestits. 120 parells de sabates sense comptar les que porto. Això et fa riure? Et vols casar amb mi? No em vull casar. No deies això fa 15 dies? He variat d'idea. Ja, sí. Com que existeix l'altre... Quin altre? Jo m'entenc. Bon dia, Paret. Bon dia. Que heu vist la senyoreta Tina per aquí? En aquesta taula d'aquí al davant, home. Gràcies. Perdó, excusi, m'hi he arribat tard per mort de la feina. Ningú l'esperava aquí. Mosso, què veurà? No ho sé. Està trista. Vingui a ballar. A ballar? Sí, amb molt de gust, amb molt de gust. Apa, anem. Mosso, un xarop amb aigua ras. I bé, Tina, em diu sí? Potser. Res de potser. Demà. Doncs no. Tina, jo l'estimo molt. Només seré de l'home que es casi amb mi. D'en Ferran. Per què no? Doncs ara ho veurà. Què li agafa? Què li agafa? Ja ho sabrà. 3 pessetes, senyora, 3. Saps que us pensàveu que era una parada detrás d'un ram, Senyora, Voldríeu algun saldo? No pas això. No, vull la mà de la vostra filla. Bé, demaneu-li. Jo l'estimo, mama. Sí, bé, caseu-vos. Jo abans de dir-vos la veritat, el meu pare és l'antiquari del carrer de la P. De debò? De debò. Quina sort. Per mi... Una sort, d'això en dius una sort? He de dir-te, jovenet, que la meva filla serà molt rica, riquíssima. Espero una herència. De Chicago. Sí, Què dius? Té, una altra tornada. Van 267. Almenys has trobat testimonis? Sí, tinc el compte de Persing. Ser un client insolvent que ens deu un cal que comprar fa un mes. Oh, per lo que costava. I tanmateix un compte sempre vesteix. En fi, has pensat en la família? Sí, només les cosines d'Orillac. No en calen pas més. Oh, aquelles per un dinar ho farien tot. Hi ha també els amics d'en Joan. Sí, uns troneres. Justament, van bé per un casori. Que en serà de maco aquest casament. Oh, noia, no tornem a discutir. Casar el nostre fill amb una drapaire dels encants, tot per culpa d'aquella vella boixa de la Tomasa. És en Joan que ho ha volgut. No és cap raó. Més que de pensar en aquest dinar ja tremolo. I tot anirà molt bé. Recordarà la nostra joventut. El nostre dinar de bodes. Veritat, noia, Estàvem asseguts l'un al costat de l'altre, així com estem ara, agafades les mans. Oh, quins records. Però, noia, és lluny, això. Molt lluny. Figura't, avui ja casem el nostre fill. Sí, veus si en comptes un fill hagués sigut una filla. Ja tornem a començar. Prou, noia, prou. Ja li espero, que la núvia és molt guapa, però vostè m'agrada més. Normalment sí. Què? Voleu veure, Tomasa? Escolteu, criatures! Què feu tan adormits? Bo, ja hi som. Us han donat injeccions de mantecau? I tu, cara de pansa? Que no saps menjar millor?
I bé, senyor comte, que no menja. Sí, el rostit és excel·lent. Ai, el rostit és excel·lent! I vostè, papa Berli? Que és perquè està entre gent que fa tants compliments? Veiem que hi ha el plat. No, gràcies, Tomàs. Mosso! Més tall. Ja estic, no vull menjar per res més. Em reservo per després. Sí, és el que li dic. Ell l'ha deixat perquè vostè volia que li comprés un abric Breitbart. Ai, a mi plim, perquè no són ocasions el que em manquen. I a mi, si jo volgués... Escolti, li faig una proposició. Ne? Quina? La contracto de maniquí. Els encants? Què, els encants? Ja no hi vaig, als encants. He prosperat. Ara m'instal·lo en els bulevards. Ai, els bulevards? Quan m'ofereix vostè? No en parlem de calés. Mireu-los tots dos, que són bufons. El vostre fill fa un gran casament, pillastre. La vostra filla, si de cas. La nostra botiga és de luxe, sabeu? I que ha de ser de luxe. Doncs sí, un gran casament. Baixeu el to, Tomàs, no us enfadeu que us farà mal l'àpat. Us heu pensat vosaltres perquè veneu a la rua de la pell? Rapaire, més que rapaire. No, rapaire, sóc jo. Veiem. El que més m'agrada d'aquesta festa de família és l'harmonia i la concòrdia. Oh, la concòrdia! La meva filla serà rica, riquíssima, milionària. Milionària, Sí, milionària. Oh. Jo tinc un germà que viu a Chicago. I quan mori... Cregui-s'ho. Què? Doncs em sembla que no trigarà gaire i heredarem un munt de dòlars que farà por. Un munt així. Per donar els escuts de la vostra família. Ferran! Què hi ha? Canta'ns en un home! La cançó! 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 Què voleu que canti? El drapairet? Sí! Música! Prop la porta de Sant Pau, on veu molt sovint, venent sobre un paraiguet, l'home satisfet, li diuen el drapairet, és molt eixerit, és molt viu i molt charmant, és l'as dels encants. El drapairet eixerit té quinquer, doncs sap els trucs i els retrucs molt rebé, tot ho arreplega i en fa col·leccions, fent la mar de combinacions. Ell presenta els seus trastets, content i simpàtic, tan tranquil i tan genial, és de lo més pràctic. El drapairet eixerit té quinquer, ell sap l'ofici molt bé. Ell sap l'ofici molt bé. Sense a casa el drapairet, objectes de preu, de la Venus, del Miló, guarda mans i peus. Té una baldufa també del fill d'Abraham i una mitja amb 3 forats de Ponci Pilat. El drapairet eixerit té quinquer, doncs sap els trucs i els retrucs molt rebé. Tot ho arreplega i en fa col·leccions, fent la mar de combinacions. Ell presenta els seus trastets, content i simpàtic, tan tranquil i tan genial, és de lo més pràctic. El drapairet eixerit té quinquer, ell sap l'ofici molt bé. Ara m'he de divertir jo. Jo crec que hi tinc dret. Vull ballar. Ballem tots. Sí. El ball és molt bo per la digestió. Tothom a ballar. Tothom. Que la Núria doni l'exemple. Música. Arriba, dona, corria d'un dia.
Potser coneixeu a la Tomasa. No sóc d'aquí, jo. La senyora Tomasa. Sóc foraster, aquesta senyora li dirà. Com dieu? Que sóc foraster, aquesta senyora li dirà. Ah, molt bé, gràcies. Perdó, senyora. Senyor? Podríeu indicar-me on viu la Tomasa? La senyora Tomasa, sí, justament avui casa la seva filla. És aquí al costat. Ja sentirà el bugit. Gràcies. És aquí mateix. Moltes gràcies. No us mereixen, senyor. Abans era abans, Eh? Doncs ara és ara. Oh, ja serà això, ja ho crec. Miri, l'altre dia, No, mon pare. Per què feia? Oh, sí. Oh, perdó, senyora. Podríeu dir-me si la Tomasa és aquí? Oh, la senyora Tomasa, sí. Miri, és aquella senyora grossa que estava allà, em veu? Aquella que porta una ploma al cap. Molt bé, Sí, moltes aquella. gràcies. Moltes gràcies. Qui deu ser aquest senyor? Ai, no ho sé, no m'agrada gens ni mica. A mi tampoc m'ha agradat. No. Sou vos la senyora Tomasa? Deixeu-me. Podria parlar-vos en secret. És molt important, sóc notari. Què és el notari? Atureu-se! Sí, senyora, jo vinc per... Per l'herència. Com? Ho sabeu ja? Sí, ja fa 30 anys que l'espera. 30 anys ja? Doncs procedim segons les lleis. Amb permís de vostès. La senyora Tomasa Rebeca Jo. i la seva filla Tina són pregades de presentar-se amb urgència al despatx del senyor Pas de Llop. El senyor Pas de Llop sóc jo. Per ser nombrada juntament hereves de la quantitat de... Quants milions? $200. Aquest notari no sap llegir, aneu. 2 milions de dòlars. No ho deia jo, que el vostre fill feia un gran casament? Oh, que bonic, Joan, sembla de cine. Notari, quedeu convidat. Ah, gràcies. Què fa la banda, que no toca? Justament ara que són milionaris? Una paireta, xerif, quinquet, dansa pel truc i el retuc del revés, tot ho arreplega i en fa col·leccions, fent la mà de combinacions. Ell presenta els seus trastets, un geni simpàtic, tan tranquil i tan genial, és l'alumne més pràctic, el de